Bona nit. Bona nit a tu també. Tot seguit els oferim a tots vostès les notícies més importants del dia. I a vostès també. La consellera de Justícia, Montserrat Tura, ha dubtat de l'eficàcia de la castració química pels violadors reincidents. És un reportatge del Manel Ternera. El Manel venia amb mi al col·le i sempre li fèiem la vaca. Com que es deia Ternera. Vegem el vídeo. I, com ha dit el Pellicer, dubto de l'eficàcia de la castració química per evitar la reincidència dels agressors sexuals. Ei, què passa, consellera? La castració química no, però estic totalment a favor de la castració física! No! Vaja, sembla que comencen a arribar les inversions de Zapatero a Catalunya. Jo he aprofitat els diners per convertir el plató en una sala d'uva. De fet, durant la pausa m'estiro damunt de la taula. Vaja, és la pausa. De seguida tornem amb més notícies i amb més morenor. Polèmica a Barcelona per la normativa d'ús de les bicicletes. Jo de petit anava amb rodetes fins als 5 anys. Després em van posar unes rodes més grans. Durant aquesta setmana s'han detectat algunes infraccions. Aquí veiem un ciclista anant pel carril bus. Això és incorrecte. Sempre que vagi pel carril bus haurà de parar a totes les parades i recollir els passatgers. A més, tot i que no es pot aparcar en el mobiliari urbà, sí que es pot aparcar en el mobiliari domèstic. I finalment, no es pot circular per la vorera si hi ha nens passejant tranquil·lament. Es podrà circular només pels nens indicats a tal efecte. Finalment, per completar la informació, l'alcalde hereu canta Kylie Minogue. Més coses. El govern de Montilla va decidir atorgar la medalla d'or de la Generalitat a Jordi Pujol i Pasqual Maragall. Va ser un premi per la seva carrera i mai més ben dit. El fort increment del preu dels cereals preocupa i molt als consumidors perquè han encarit productes bàsics com el pa, els ous i fins i tot el pollastre. La gent està amoïnada. Jo també ho estaria, però em van revisar el sou fa 2 dies. Ah, se siente. Però no parlem de mi i preguntem-nos qui pot estar darrere de l'augment del preu dels cereals? Oye, qué tono cemento, macho. Es que fíjate, como la construcción está en crisis, pues yo me he pasado los cereales. Les presento Farina d'Or. Para hacer pan rico. Pero rico, macho. A 30 euros la baguette. ¡Qué navarra! Hombre, es que al final habrá que pedir una hipoteca para comprar el pan. ¡Será maravilloso! I ara m'acomiadaré, no sense abans fer morritos per tots els meus fans d'aquí a 3 segons. Menudo morro. Gracias, Ramón, muchas gracias por sustituirme durante las vacaciones, pero ya estoy como el ciclismo, de vuelta. No t'estic substituint, sóc el nou responsable de Polo News. I ara el temps amb Tomàs Molina. Oye, te estoy hablando, estoy aquí. Ja ho sé. ¿Y por qué no me miras? La càmera i jo tenim magnetisme. És impossible deixar de mirar-la. Vamos a comprobarlo. Vaya, es verdad, pero me da igual, quiero mi informativo. Talleu, Toby. Tony, es Tony, ¿qué pasa? Totti, ¿qué es este disparate? ¿Por qué no soy yo el que está sentado en esa mesa? ¿Por qué no van trucar aquest estiu? Sí, me llamaron Sandra, Jessica, Miriam, Elizabeth, Elena... A veure, aquest any és el Ramon Pellicer el que presenta Polo News. Vaya, ya lo dice el refrán, quien va a las Bahamas pierde su programa. És veritat. Te lo voy a traducir, qui viatja i taca per la butaca. Jo no ho hauria dit millor. Jo no t'he pres res, és Catalunya que m'ho ha donat. Què li passa? Per què no ens mira? Tiene magnetismo con la cámara, algo que jamás me sucede a mí. Yo soy mucho más sencillo y natural. Doncs, Mateu, em sap molt greu que s'hagi generat aquest equívoc, que estic aquí, Mateu? Serà possible? A Can Rolla. Joder, si enrollo.
Sens dubte. Vaya que sí. Déu-n'hi-do. ¿Ya tiene tu cuenta naranja? No encara.